sobretot amb la calor em preocupa que el nen no estigui ben hidratat, sobretot. Dic, perquè encara que jo m'hidrati, no sé, dic que la calor podem veure l'efecte també. Suposo que li deu afectar igual que nosaltres. Un bebè menor de 6 mesos que fa lactància materna exclusiva o inclús lactància artificial no s'ha de donar cap tipus de suplement hídric al nadó. La llet artificial o la llet de pit és suficient per a mantenir la bona hidratació del nadó. El que sí que s'ha de fer és oferir el pit molt més freqüentment. Ens pregunten també bastant si puc tenir l'aire condicionat a casa. L'aire condicionat resseca bastant l'ambient i no seria aconsellable, és millor una ventilació natural i refrescar la casa d'altres maneres, doncs baixant persianes, tapant les finestres. La roba també és bastant un motiu bastant freqüent de consulta. Què li he de posar al bebè? Doncs sempre hi ha una norma que és molt fàcil de seguir, que és, com anem els adults, una capeta més. Durant l'embràs ja fem promoció de la lactància materna a les mares a la consulta i ja és després durant les visites del postpart on se fa un acompanyament des de la llevadora a la mare calleta.